Bona nit. Benvinguts a la plaça del Vi. Fa 207 dilluns que ens trobem a la plaça tossudament alçats per demanar el fi de la repressió i el retorn dels exiliats. S'apropen dies significatius per tots els catalans i catalanes. Recordar el que va passar a partir de l'1 d'octubre ens emociona, però també ens marca el camí que queda per recórrer. Aquests propers dies, arreu del país, es celebraran diferents actes i avui ens acompanya l'Assemblea de Girona, que ens explicarà les seves propostes. Sisplau. Bé, bona nit. Bé, tots estem al cas que el proper cap de setmana és un cap de setmana important, és entre l'1 i el 3 d'octubre i per tant hi ha coses convocades. Des de l'Assemblea ja fa temps que estem preparant el cap de setmana per diversos motius. El primer motiu és per celebrar, reivindicar la victòria de l'1 d'octubre, que no podem oblidar que va ser una victòria nostra i que és el punt de partida del camí definitiu cap a la independència. Però també volem recordar el paper important que van tenir els països catalans en el seu conjunt amb la victòria del referèndum i molt especialment la Catalunya Nord, el paper decisiu que els activistes de la Catalunya Nord van tenir. I volem aprofitar també per passar per llocs emblemàtics on la repressió va ser més ferotge. Sortirem de Sant Julià de Ramis, passarem per l'Escola Verd i acabarem a Aiguaviva. Evidentment que n'hi va haver d'altres, però volem, si més no, recordar simbòlicament aquests punts. I evidentment, com a últim objectiu, també volem donar suport als represaliats, no solament que hi va haver l'1 d'octubre, que varen rebre la violència desmesurada de la policia i de la Guàrdia Civil, sinó també tots els represaliats que han vingut a partir de l'1 d'octubre senzillament pel fet de ser independentistes i sortir al carrer a manifestar-se. Per tant, amb aquests 4 objectius, a l'1 convoquem a la gent a la Catalunya Nord, concretament a l'illa, perquè allà hi haurà un acte polític i després de l'acte polític, a mitja tarda, cap allà a les 5, després d'aquest acte polític es anirà amb caravana de cotxes acompanyant una furgoneta plena d'urnes, recordant els fets importants de l'entrada d'urnes secretes que no els varen poder trobar des de la Catalunya Nord i que es varen distribuir a tot el país. La caravana, per tant, anirà fins a Figueres i allà a Figueres hi tornarà a haver un acte polític i s'acabarà amb un concert. Això serà el divendres dia 1. Esteu tots convidats a participar-hi. El dia 2 ens toca més de prop perquè el dia 2 hi ha 3 marxes simultànies a Catalunya o països catalans i les 3 marxes són, en aquest cas, amb clau països catalans, perquè una és la de Ponent, que entra des de la Franja, l'altra entra des del País Valencià i la nostra, la que en diguem la Marxa Nord, no entra des de la Catalunya Nord, però el dia abans sí que hi ha entrat. I, per tant, d'alguna manera reivindiquem el concepte de països catalans que és la nostra nació. La Marxa Nord començarà a Sant Julià de Ramis, un lloc emblemàtic, a les 8 del matí i començarà a caminar i està previst que arribi aquí a Girona a la Copa a les 9 del matí. Per tant, vosaltres us podeu o bé desplaçar fins a Sant Julià de Ramis per començar o bé afegiu-vos a la Copa a les 9 del matí. A partir de la Copa entrarem per Correus, Gran Via, plaça d'Octubre i després ens dirigirem cap al Col·legi Verd i al llarg d'aquest recorregut no solament hi haurà animació, sinó que hi haurà accions i celebracions. Concretament, davant del Col·legi Verd, i no us ho explico ara, doncs hi haurà un petit acte d'homenatge, un petit acte de recordatori. A partir d'allà enfilarem per la carretera Barcelona, després anirem a buscar l'Avinguda Sant Narcís i ja enfilarem per Vilablareix i cap a Aiguaviva. Hi haurà, evidentment, cotxe escombra, hi haurà servei sanitari, també hi haurà avituallament i arribarem cap a Aiguaviva al voltants de la 1, una mica abans de la 1. De 1 a 2 hi haurà un acte polític
també amb representants, amb represaliats, amb els alcaldes de les 3 poblacions, amb representants de les entitats, i es clourà la convocatòria en allà. Hi ha servei d'autobusos de retorn per facilitar que la gent pugui retornar i no haver de tornar a caminar els 14 quilòmetres, però el que sí que és molt important i que us demanem és que feu la inscripció, tant si voleu participar a la marxa com si voleu retornar amb autobús cap a Girona o cap a Sant Julià de Ramis. La web d'inscripció és molt senzilla, és ja.cat /marxa nord. ja.cat/marxa nord. I és molt important per la logística nostra i sobretot per la gent que vol tornar amb autobús, no podrà retornar amb autobús si no us heu inscrit prèviament. La inscripció és gratuïta, per tant no hi ha problema. Això pel que fa al dia 2. Pel que fa al dia 3, estem tots convocats a Barcelona amb una mobilització que volem que torni a ser multitudinària, perquè recordem que el dia 3 d'octubre del 2017 va ser el dia de l'aturada de país. L'aturada més bèstia, les manifestacions més grans que hi ha hagut, no solament a Girona sinó arreu del país. En aquell moment els carrers sí que eren nostres i vàrem controlar el territori. Doncs volem recordar aquest fet convocant a tothom a Barcelona. Serà al voltant de Diagonal al Passeig de Gràcia i demà amb una roda de premsa es donaran més detalls. Per tant, apunteu-vos aquestes 3 dates. El divendres Catalunya Nord, el dissabte Marxa Nord de Sant Julià de Ramis fins a Aiguaviva i el diumenge tots cap a Barcelona per tornar-la a fer grossa, com ho varen tornar a fer l'11 de setembre passat. Recordeu que després de la pandèmia semblava que havíem perdut força, doncs no, l'11 de setembre ens vàrem donar compte de que som els mateixos i continuem sent als carrers i continuarem fins a aconseguir la independència. Per tant, moltes gràcies i fins a l'1, 2 i 3 d'octubre. I ara cantarem el cant dels ocells. Ens acompanya en Jan. Jan, sisplau. Com abans us deia, encara queda un camí per recórrer. Ho sabem nosaltres i ho sap l'estat espanyol, que dia que passa no desaprofita l'oportunitat de fer el ridícul davant de tot el món. El que ha passat aquest cap de setmana
l'estúpid intent d'empresonar el molt honorable president Carles Puigdemont és només una mostra de com l'estat espanyol juga amb la llibertat del poble català. Això em recorda unes paraules que va escriure precisament un 27, però del gener del 1934, algú que va patir la repressió fins al punt de deixar-hi la vida, a Manel Carrasco i Formiguera. I diu així: la llibertat no ha fracassat ni pot fracassar. El que cal és que tots sapiguem fer el nostre poble digne d'assolir-la i de conservar-la. Avui ens dirigirà unes paraules algú que coneix molt bé el pensament de Manel Carrasco i Formiguera i el que va significar per nosaltres l'1 d'octubre. Amb nosaltres avui ens acompanya el portaveu de Demòcrates de Catalunya, membre del Consell del Govern del Consell per la República, Antoni Castellà. Regidor, responsables de diferents entitats i partits i amics i amigues. Primer de tot, unes dobles gràcies. La primera, per donar-me l'oportunitat, ho he fet diverses vegades en aquesta plaça i per tant us agraeixo, em feu un honor, de veritat, em feu un honor el poder compartir alguna reflexió amb tots vosaltres. Per tant, gràcies per la invitació avui aquí. I el segon i el més important, gràcies per ser-hi. Gràcies per ser-hi cada dilluns, en un moment que no em costa explicar-ho així, que masses vegades els partits no donem el millor de nosaltres mateixos, que masses vegades estem a una bronca entre partits i independentisme que no mereix la ciutadania que va votar l'1 d'octubre. I per tant, com que em formo part d'un d'ells, i crec que ho puc fer en nom de tots, intentarem millorar-ho, però masses vegades fem el ridícul quan vosaltres no falleu mai, mai. Per tant, gràcies a tots vosaltres. Un missatge en un dia com avui, que hi sou cada dilluns perquè la situació no és normal. L'1 d'octubre vàrem guanyar i portem 4 anys de repressió brutal per part de l'estat espanyol. I hem de mantenir, per això, l'agraïment en mantindre la flama viva de la denúncia de la repressió. Tenim presos polítics al carrer, però tenim més de 3.000 represaliats. Aquesta setmana mateix, els nanos del procés del 23S de l'Operació Judes aniran a declarar, tots i cada un d'ells, amb quelcom molt gruixut. Ha fet un pas ja més enllà l'estat espanyol. Algú, senzillament per protestar sobre una idea determinada, se li aplica una acusació de terrorisme. Ara resultarà que l'estat espanyol és terrorisme pensar diferent. Ja ni defenso el dret que tenim, pensar senzillament diferent. Per això que no ens hem de relaxar ni un moment davant de 3.000 represaliats. L'estat està en guerra amb Catalunya. Però deixeu-me només compartir 3 idees o 4. La primera és que davant d'una situació que masses vegades l'independentisme està dividit, que l'estat espanyol no s'atura amb la repressió, sembla que estiguem perdent batalles. Però jo crec que amb tot l'orgull, i jo crec que és transversal a totes les maneres de pensar l'independentisme, aquest cap de setmana li hem guanyat la batalla a l'estat espanyol. Li hem guanyat i molt fort. Han fet un ridícul total i absolut. Posem-ho en valor, que masses vegades ens costa el celebrar les victòries. No és la guerra, no l'hem guanyat, però una batalla i tant que sí. L'estat espanyol, com deia la Mercè, ha fet un ridícul impressionant. I l'Estat, per més que ens sembli barroer, no fa el ridícul així com així. Tota una operació d'Estat. Diguin el que vulguin. Ho comentava aquest cap de setmana amb membres del Consell de Govern del Consell per la República i amb el propi president Puigdemont i els que estaven en aquell moment quan van arribar a l'aeroport de l'Alguer. 20 policies de paisà vinguts de Roma i entre ells probablement algun agent espanyol. Això no és improvisat.
Això no és m'ha sonat l'alarma de l'ordinador. Això és una operació d'estat que, per una banda, el poder judicial espanyol enganya a la justícia europea i, per l'altra, el Ministeri de l'Interior, amb les seves forces de seguretat, enganyen el Ministeri de l'Interior italià. Fent-li fer, en certa manera, el ridícul, també, però el que no comptava l'estat espanyol és que Itàlia és un país democràtic, igual que Alemanya, igual que Escòcia, igual que Bèlgica. El nivell de ridícul de l'estat espanyol no té aturador, però amb tot el respecte de que han posat tot el que han pogut. I aquesta vegada se'ls ha guanyat. I ho ha vist el món, per tant ho hem de posar en valor. Segona idea. No hi ha capacitat, no es pot negociar, no hi ha diàleg amb un estat que està actuant d'aquesta manera, enganyant Europa, enganyant l'independentisme, utilitzant tota la guerra bruta que pot. I no ho faig des del punt de vista de qui està proposant o no, ningú malinterpreti. Senzillament, el diàleg és desitjable, i tant que sí. Catalunya és un poble de diàleg i de pacte, que ens agradaria resoldre el conflicte civilitzadament des del punt de vista del diàleg, i tant. Però què ens està ensenyant a l'estat espanyol? Que són ells els que no volen el diàleg, en absolut. I des de quan es pot dialogar quan una de les parts està exercint la violència d'estat? Quan hi ha diàleg, se suposa, en política, en una família, entre empresa i sindicats, quan s'estableix un diàleg, s'atura el conflicte. L'estat espanyol no només no ha aturat el conflicte, sinó que l'incrementa. En un procés en el qual hi han dit per activa i per passiva que no volen ni sentir a parlar d'això que teniu aquí, d'independència i d'amnistia. I d'això és de l'únic que hem de poder parlar. Aquest és el mandat que tenim en política. Una taula de diàleg és només per parlar d'això. Perquè si és per parlar d'infraestructures o de sobirania o de cofinançament, que és molt digne, per això no calia fer l'1 d'octubre. Per això no calia defensar amb el nostre cos les urnes. Per tant, no hi haurà negociació sense confrontació. Dic malauradament. L'estat espanyol, davant del món, senzillament li ha dit: nosaltres no pensem negociar absolutament res, no aturem la repressió. Per tant, la tercera idea és, i dic malauradament, que no ens queda més via realista que la confrontació. La confrontació no és l'alternativa a la negociació. És el complement de la negociació. L'estat espanyol només se sentarà a negociar, i és desitjable que ho faci, a través d'un procés de confrontació que l'obligui a que el cost d'oportunitat de no seure sigui més gran que el de seure. I això vol dir confrontació, vol dir l'1 d'octubre. I no són paraules dites en l'aire. I ho podem concretar, i hem fet l'exercici, i ho parlo com a institució republicana en el Consell per la República. I això vol dir coses molt clares. Tenir un Parlament i un govern disposat en el moment que convingui a aixecar la suspensió de la declaració d'independència del dia 27 d'octubre. Perquè defenso que la declaració d'independència del 25 d'octubre, que jo vaig votar i jo vaig signar amb tots els altres companys diputats, és vigent. I ens obliga. I si algú, legítimament, si algú del Parlament considera que no és vigent, que s'atreveixi a portar una moció al Parlament demanant que es derogui. I mentre no es derogui, és vigent. Per tant, permeteu-me que ho digui barroerament. Si algú pensa passar pàgina del 27 com si no passés res, doncs que tingui pebrots i porti al Parlament la suspensió d'aquesta declaració d'independència. Per tant, vol dir un Parlament disposat, vol dir un govern de la Generalitat com l'actual, una majoria independentista, que gestiona l'autonomia però no fa autonomisme. No és el mateix gestionar l'autonomia que fer autonomisme. I sí, i serveixi molt el govern de la Generalitat per incrementar
quotes de poder en parcel·les determinades que estiguin a disposició de l'objectiu final. I 3, vol dir això, la ciutadania mobilitzada, com el dia 3, com ens recordàvem fa un moment, però que probablement significarà un 3 que porti a un 4 i un 5 i un 6 i un 7 fins que es desbordi l'estructura de l'Estat. I vol dir sí, el que ha passat aquest cap de setmana, complicitats internacionals. I vol dir buscar el moment en el qual institucions, ciutadania, entitats i partits tornem a fer un embat col·lectivament. I aquesta és la via guanyadora. És l'únic que hem guanyat fins ara, a l'1 d'octubre, i allò va ser una victòria. Per això, i acabo aquí, us han fet una mica l'explicació de quins moviments hi haurà i quines mobilitzacions a l'1 al 3 d'octubre. Jo crec que hem de fer una crida tots plegats a mobilitzar-nos amb tot el que plantegin tant l'ANC, com Òmnium, com partits, com CDRs, com entitats, com plataformes. És un moment de celebració. L'1 d'octubre, em permeteu dir-ho així, el dia que siguem un estat independent probablement hauria de passar a ser la Diada Nacional, perquè l'1 d'octubre comença tot, no acaba res, comença tot l'1 d'octubre. I aquest 1 d'octubre i el 2 i el 3 hem de reivindicar i celebrar que aquell dia l'estat espanyol va fer fallida en territori català, que aquell dia vam guanyar, que sabem com guanyar, i que això vol dir que les institucions, els partits, la ciutadania establim en consens, prendre les decisions i exercir el control del nostre propi país. Això és possible fer-ho. Per tant, aquest 1, aquest 2 i aquest 3, sortim al carrer, agafats de la mà, la ciutadania, els partits, les entitats, demostrem la força del record d'allò que va ser l'inici i que no ens aturarem fins a acabar-ho. La Mercè feia unes paraules d'en Carrasco, doncs acabo amb unes paraules d'en Carrasco. Carrasco i Formiguera deia: el poble de Catalunya té dret a la seva llibertat. El dia que ens assabentem tots de que tenim dret a la nostra llibertat, estarem en situació de conquerir-la. El dia 1 d'octubre ens vam donar compte tots que estàvem disposats a conquerir la nostra llibertat i no es pot aturar a un poble tossudament que no s'aturarà fins a assolir una república independent, socialment justa, econòmicament rica i radicalment democràtica. Visca Catalunya lliure! Moltes gràcies, Antoni. Permeteu-me ara que us recordi, aquest dijous a les 7 de la tarda hi ha un petit tastet presentació del que serà la Conferència Nacional Antirepressiva del debat que es farà el dia 2. Estarem aquí a la plaça del Vi, per tant esteu convidats. Recordar-vos també dilluns, dia 4, ens tornem a trobar aquí a la plaça del Vi a les 8 de la tarda amb el debat Parlem de Llengua. Acabem, sisplau, Jan, amb l'himne nacional.